Soc Empar Barranco, cap d'estudis de l'IES de Benaguasil, un centre de 330 alumnes amb un perfil heterogeni. Portem treballant en àmbits fa 2 cursos i començarem amb la intenció de millorar els resultats de primer i segon de l'ESO, però sobretot buscant noves formes d'atendre a la diversitat. Acudirem a la primera trobada de Capgirem l'ESO i d'allí serem de la idea de muntar àmbits. El primer curs ho farem en primer de l'ESO, un àmbit amb les matèries de matemàtiques i de ciències naturals, i l'avaluació final de curs va ser molt positiva i això ens va animar a muntar en segon de l'ESO un àmbit sociolingüístic amb castellà i geografia i història. Des de la direcció d'estudis cal considerar alguns aspectes per a la planificació dels àmbits als instituts. El primer seria la docència compartida amb professorat de les diverses matèries i també comptant amb el professorat del Departament d'Orientació de Pedagogia Terapèutica. La tutoria d'aquest grup s'assigna o s'intenta assignar a professorat de l'àmbit i també comptem amb la figura de la cotutora o cotutor. La coordinació entre els departaments és imprescindible tant per a parlar de continguts com a parlar de la metodologia a aplicar. La metodologia ha de ser activa per a implicar el màxim a l'alumnat. La formació és un punt també molt important. Nosaltres hem trobat molt motivador el fet d'anar a 3 centres a visitar a companys i companyes que ja estaven donant àmbits i aprendre d'ells. Finalment, les hores que utilitzem per als àmbits, a banda de les hores PAM, també utilitzem hores de recolzament, de desdoblaments, etc. Us anime a treballar per àmbits perquè ha estat i continua sent una experiència molt satisfactòria. I com abans s'ha dit en part, ahir va començar tot. Se llançàrem a la piscina, primer amb por i incertesa, per supost, però convençudes de que calia el canvi. Esta forma de treballar des d'una perspectiva més global feia que les matèries deixaren de ser individualistes. Teníem que adaptar-se a la realitat que els nostres alumnes vivien en el dia a dia. Ara ja no sols podíem parlar de planetes, també podíem fer referència a la distància a la que estaven de nosaltres. Ara l'estadística cobrava un nou sentit si la interconnectàvem en el mètode científic. Aquest aprenentatge ens enriqueix a nosaltres, docents, al igual que a les nostres matèries, però, per supost, al nostre alumnat com a protagonista d'aquesta aventura. Este curso en el IES Benaguasil hemos puesto en marcha un ámbito de ciencias sociales y castellano para segundo de la ESO. Una de las cosas más positivas es poder desarrollar metodologías más activas. Hemos funcionado a través de actividades basadas en el trabajo en equipo y de ellas destaco los círculos de lectura y el producto final. Los círculos de lectura porque resultan una manera muy sencilla de abordar la lectura en un curso como segundo de la ESO. Cada alumno asume un rol y después realizamos una puesta en común. El producto final porque viene a ser el cierre para cada unidad didáctica. Puede ser un vídeo, puede ser un mural, puede ser una receta de cocina. En definitiva, yo resaltaría en positivo el haber conseguido mejorar enormemente el clima de aula y, en segundo lugar, el aprendizaje entre iguales, porque también los alumnos con necesidades educativas especiales han podido realizar las mismas tareas que el resto de sus compañeros.